Bon dia a tots i a totes. Us donem la benvinguda a la comenda del projecte interdisciplinari que hem dut a terme durant aquest tercer trimestre, anomenat Trajectes Incerts, apropem-nos a les persones refugiades. Primerament, volíem donar-vos les disculpes, ja que hem tingut un problema abans d'entrar, justament, i és per això el retard. Hi ha hagut unes fronteres i un control molt fort que no ens han deixat passar ni els refugiats ni els activistes. Disculpeu. Sí, disculpeu. I llavors hi ha hagut un control, els refugiats han estat detinguts, els activistes també, i per poder-ho solucionar hem tingut que anar als periodistes i als polítics a buscar-los, si no, no hi havia manera de que poguessin assistir al debat. Ara sí, us deixem amb una de les entrevistes que hem fet que estan basades en històries reals de familiars dels alumnes de segon d'ESO. Desperta el dia sota el sol, hi ha algú que cuida la terra. Algú que ja respon al plor amb les mans d'un vell. Bon dia, avui a Testimonis Reals hem convidat a diverses víctimes de diferents crisis econòmiques, bèl·liques, socials. Sandra Zvetkovic, guerra dels Balcans, Mohamed Tera, immigrant del Marroc, Manel Facier, supervivent de la Segona Guerra Mundial. Ramon Mora i Rosa Guzó, de supervivents de la Guerra Civil. Comencem amb la nostra primera protagonista de la Guerra Civil Espanyola, la Rosa Guzó, que només amb 7 anyets la va patir. Vostè com sabia quan caurien les bombes? Doncs mira, jo des de petita tinc un trauma a les alarmes. Nosaltres ens avisàvem a les alarmes. Posàvem una alarma i nosaltres havíem d'anar corrents a refugiar-se. On es refugiava i com ho feia per protegir-se? Doncs jo, a la meva vida, tenia un búnquer dintre de la casa. I doncs, tota la família anàvem allà, quan s'anava l'alarma, i ens refugiàvem. I allà teníem cadascun com un pas de fusta perquè ens la posàvem a la boca i apretàvem fort. I això era perquè les dents no es patessin, no es trenquessin, i els timpans no es patessin. Vostè anava a l'escola? Jo no vaig anar a l'escola fins que va ser gran, però allà no podia anar perquè deien que era lloc més perillós, perquè no estava amb altra família, si caia el bombes en aquell moment, estàvem amb més perill. Vostè va haver de fugir o es va quedar en el seu poble? Jo vaig fugir quan me vaig casar, però tenia una amiga que quan era petita jo, tenia una amiga que va tindre que marxar a França perquè era republicana. Vostè va patir fam? Fam no, perquè nosaltres teníem una granja i amb un hort i amb animals, però economia vam patir molt. I a part de que va patir econòmicament, vostè com es sentia emocionalment? Vaig perdre el meu pare quan tenia 7 anys perquè va anar a la guerra amb els Franco i va morir ja per el tifus. Moltes gràcies, Rosa. Després d'entrevistar a la Rosa Guzó d'un petit poble de Vilademut al costat de Banyoles, entrevistarem el senyor Ramon Mora, que va viure en un municipi de la Noguera, Seró. Vostè va haver de fugir? Sí, perquè jo formava part de republicans i de partit d'Esquerra Republicana i com que Franco va guanyar la guerra, ens va salir i va guanyar la guerra. Com va fugir? Ho vam fer, en aquella època no hi havia vehicles, per tant ho vam fer amb carro i cavall i a peu també. Va fugir sol o acompanyat? Jo ja tenia una dona i dos fills i aquells dos fills tenien ja 3 anys i 8 mesos. A on volia fugir? El meu destí era a França, però quan vaig arribar a Verges, aquí a prop de França, va passar un avió dels franquistes tirant papers, perquè era la manera de comunicar-se en aquella època, i on posava un pamflet on posava que els que no tenien les, en castellà, els que no tenien les mans plenes de sang que podien tornar a casa.
doncs nosaltres vam creure i vam tornar cap al nostre municipi, a Seró, i allà ens van detenir. Va arribar a França? Al final no vaig poder perquè, clar, a mi me van detenir, vaig estar 8 anys a la presó, tot i que me van detenir a 12, per ser de l'altre bàndol de la guerra. Moltes gràcies, senyor Ramon. Avui tenim en Manel Facier, un supervivent de la Segona Guerra Mundial, nascut a París el 1917. Aquesta guerra es va desenvolupar el 1935 i el 1945. Una guerra militar global, una de les més grans de la història. Correcte, vaig ser un dels militars francesos que van assistir a la guerra, en el meu cas contra els nazis. Ens podria dir més detalladament com va ser la seva història durant el període? Esclar, com he dit prèviament, vaig anar a la guerra quan tan sols tenia 18 anys i desgraciadament a uns dels meus amics i a mi ens van agafar presoners en un camp de concentració dels nazis. Us van deportar a algun lloc? Sí, ens van deportar cap a Alemanya i allà vam quedar presoners. Llavors, 3 anys després, vam decidir, uns amics meus i jo, vam decidir tornar-nos a la fuga i escapar-nos d'allà, tot i que, desgraciadament, un parell d'hores després ens van enxampar. Suposo que allò va tindre grans conseqüències. Quin càstig vau rebre? Sí, vam rebre un càstig aterrador. Vam estar durant un parell de mesos tancats en una cel·la de menys d'un metre quadrat aproximadament. No podíem ni moure'ns, ni sentar-nos, ni tombar-nos, només podíem estar de peu, drets, i només podíem sortir d'allà per menjar i per fer les nostres necessitats. Va ser molt dur d'aguantar-ho. Com va poder sortir d'allà? Dos mesos després vaig decidir tornar a intentar escapar-me i tornar a fugar-me. I aquest cop vaig decidir-ho fer sol. Llavors les coses van anar molt millor i ho vaig aconseguir. Ens podria explicar les experiències més destacables de la seva fuga? Sí, esclar. Va haver-hi una vegada que jo estava en un mercat d'un poble desconegut, que ara mateix no recordo, i de sobte veig a dos guàrdies alemanys passant per al meu costat. Llavors ells em van veure a mi i jo els vaig veure en ells i vaig decidir començar a córrer cap a les vies del tren. Vaig estar allà amagant-me durant un parell d'hores fins que es va fer fosc i va començar a ploure molt fort. Llamo Camila, tengo 19 años y tuve que huir de Colombia porque me perseguían por ser homosexual y por mi opinión, cuando yo cumplí los 18 años tuve más oportunidades que alguien que es menor, sino me ofrecieron muchas universidades por haber llegado sin padres, sin nadie que cuidarme y he tenido más oportunidades que si hubiera estado en Colombia, porque en Colombia normalmente a las personas homosexuales las matan. Vosaltres polítics, què opineu sobre aquest tema? Bueno, com a representant del govern espanyol a la Unió Europea, encarregada de tot el que és el sistema d'acollida tant espanyol com es gestiona dins de les pròpies comunitats autònomes, a Espanya, per sort, tenim un sistema que s'allunya bastant del model que està al voltant d'Europa i que malauradament no està funcionant, i des del nostre punt de vista s'està gestionant per comunitats que creiem que és la manera més efectiva. Llavors, respecte al que està passant, entenem que el sistema s'està quedant obsolet. No és possible que continuem amb les mateixes lleis del 2011, perquè el món des del 2011 ha canviat, les maneres en què arriba la immigració, com explicava ara la Laia, les maneres en què funciona el món i realment com acollim, no pot ser que estiguem igual que el 2011. I no n'estem completament en contra i refusem el model que tenim. A part que no és un model humanitzat. Es tracta actualment el refugiat com si fos tan sols una persona que ha viscut per situacions traumàtiques de les quals és molt difícil recuperar-se. Per tant, a part d'humanitzar-se tot el procés, s'han de renovar les lleis i renovar les lleis de manera efectiva. Hi ha alguna persona que estigui en contra i tingui algú que respondria? Jo vull aclarar una cosa, i és que ha dit que les lleis tenen que canviar, no? Les lleis estan obsoletes. Vale. I ha dit que, clar, el món ha canviat, no? Llavors que també les lleis tenen que canviar. Ja. Llavors, per exemple, els humans, per exemple, fa 200 anys tenien cola. Han canviat.
els humans evolucionem com a societat i evidentment evoluciona la manera en la que pensem. Per la mateixa regla de 3, fa 80 anys estem a la Segona Guerra Mundial, no? Doncs, evidentment que canviem, i si no canviéssim, no haguéssim evolucionat. L'evolució és el que canvia les coses, per tant, o canviem les lleis o ens menjarà a nosaltres. I si parlem amb els periodistes, per què quan parlem de delictes relacionats amb les persones refugiades parlem de nacionalisme? Doncs primer em presento, jo em dic Guillermo Navarro, tinc 36 anys i soc periodista freelance. I jo crec que això passa perquè, per exemple, poso un exemple d'aquí a Espanya, una persona pot pensar que aquesta persona refugiada ve de l'Afganistan i allà doncs, pot pensar que això de robar i cometre delictes pot ser normal per ell, o és acceptat més o menys per la societat, perquè no hi ha una altra manera de sobreviure. Jo em dic Sandra, soc periodista de BBC i com bé diu el company, nosaltres anomenem això d'una persona perquè és la filla. Els periodistes que jo crec que se li hauria de donar una oportunitat als menors que pugen del seu país perquè han de tenir com els drets humans, per exemple, han de tenir educació, han de tenir sanitat, llavors si pugen del seu país és perquè no ho tenen. Llavors jo crec que els hauríem de donar una oportunitat als països d'acollida pues, perquè puguin cobrir aquests drets. Jo em dic Maria i crec que la gent s'aprofita molt de que els menors siguin inofensius i en puguin fer de favores. Com ha dit l'activista, fa poc nosaltres vam dir la notícia de que va vindre un refugiat aquí, menor, i va donar positiu a Covid i ara tindrà amaniat i marxant del terra. Com vas entrar aquí dius d'Espanya? Sí. Per això començo que hi ha molta gent que els fa creixint, malauradament els activistes, perquè els que estan a favor d'això, fan el que podem, però ja no hi arribem. Polítics, esteu d'acord amb el que diu aquí? Bueno, jo primer de tot, diria, i estic d'acord amb la primera activista que ha dit que tothom necessita uns drets mínims. I això que ha dit que m'ha semblat molt bé, que tots som persones i tots necessitem els mínims drets, sanitat pública, escoles, habitatge, i jo crec que està tot bé. Bé, jo em dic Antoni i sí que és veritat que a les persones refugiades, siguin menors, siguin adults, siguin bebès, tenen uns drets que s'han de respectar. I fent-los fora del país al que arriben després de passar situacions horribles que no ens podem ni arribar a imaginar, doncs no és. És que no és humà tornar-los al seu país. Bé, hi ha una llei que diu que els menors no es poden tornar, però els majors d'edat sí, i jo crec que tampoc hauria de ser així, perquè han passat per el mateix, segurament. Activistes, llavors vosaltres, què creieu que s'hauria de fer amb les persones refugiades un cop són majors d'edat? Doncs jo em dic Alison, soc activista de Defensa Europa i jo penso que tant majors i menors s'haurien de tornar al seu país perquè com jo penso que al nostre país, a Europa, ja tenim una immigració massiva de persones i doncs hem de posar fi a aquesta situació perquè ens estem quedant sense treball i amb molta pobresa. Jo crec que, o sigui, quan un cop entren les persones menors d'edat en aquest país i llavors creixen, ja són autosuficients i jo crec que, com, bueno, depèn, si han arribat d'un petit, ja tenen l'educació perquè ja durant aquest temps d'arribar a ser majors d'edat ja han pogut anar a l'escola i ja estan bé, en plan de salut. Jo crec que poden tenir l'oportunitat de, bueno, posar a la universitat i aconseguir un treball. Si
si han vingut de petites, si han vingut de grans. Llavors, suposo que també, bueno, d'abans, de, no sé, 16 anys o així, també pot ser el mateix. Jo crec que, bueno, respecte al que comentava l'activista que ha intervingut abans de l'acabar d'intervindre, és que sí, és realment és signe d'una clara desinformació de com funciona el sistema polític europeu. Europa és, que és, la, és el continent que més acull refugiats que venen de llocs més lluny. Estic completament d'acord en que el sistema no funciona i s'està quedant obsolet i d'això no, no en rebato. Però és que no té sentit que ho estiguem tractant com si fos un problema aïllat. Europa no pot tancar els ulls davant del que és un conflicte internacional de refugiats. Si nosaltres actuem de clar, no, que es quedin a casa seva, si ja ajudarem a casa seva, no. Europa no és la manera de funcionar. O sigui, com ha de funcionar és que una vegada arribin aquí, se'ls aculli i se'ls tracti com qualsevol altra ciutat amb el seu dret. Però el que no podem fer és tancar i ignorar completament la situació, perquè és inhumà i és completament desinformat i amb uns prejudicis. Doncs jo em dic Elvira, soc provinent del Congo, vaig haver de marxar perquè em maltractava el meu marit i ara visc als Estats Units. I doncs jo crec que tothom hauria de tenir l'oportunitat de sortir del seu país si, si és necessari. I els menors els que més els que haurien de poder entrar al país que volen, perquè al final són els que tenen més necessitat d'anar, de tenir recursos i de viure. No? Llavors, polítics, vosaltres què proposeu fer amb aquestes persones quan arriben a un país i no se'ls accepta perquè són menors d'edat? Els abandoneu a la pròpia zona? Doncs, de fet, hi ha una llei que diu que no es pot fer fora d'un país amb una persona refugiada si no és per conflictes d'ordre públic. I si no, hi ha, si no fan cap mal, si no roben, si no fan coses il·legals, és, el més normal és que els deixin, que els haurien de deixar, que repassin la seva vida, que es formin com a persones i que segueixin endavant. Abans de nada, quiero presentarme, soy Francisco López Hidalgo, tengo 56 años y trabajo de director general del Cuerpo de Migrantes España. Usted ha dicho que hay una ley, ¿no?, que prohíbe a los refugiados, porque solo por eso, por conflicto y desorden público. Sí, pero ¿cómo nosotros podemos saber si es problemático si no tiene papel? ¿Cómo podemos saber cómo es si no tiene papel? No sabemos. En el DNI lo pone, sí, el carácter. No, o sea, aunque tenga papel, está igual. Sí, pone todos los delitos que tiene. Ya, pero si no tiene antecedentes. Ja, però és que el problema viene de ustedes i del govern que hi havia anteriorment. Si el govern que estava abans del nostre ha deixat unes polítiques que ralentitzen el sistema d'admissió de sol·licituds d'asil, Espanya rep unes 200.000 sol·licituds d'asil a l'any. Si el problema és que el seu govern va ralentir tot aquest procés i va fer que tota la paperassa i totes les gestions que s'han de fer són inassumibles d'aconseguir i això encara impossibilita més la situació. Si nosaltres el que volem és que una vegada arribin aquí, primer tractats, siguin acollits per sanitat pública, educació pública, etc. Si el que vostè ha deixat com a herència és un sistema d'admissió completament obsolet i que no funciona, com vol que el millorem? De veritat que en la següent proposta de pressupostos, com mencionava, sortirà. Però és que si deixen un sistema que els tracta tan sols com un paper més, evidentment que no el podem canviar. Ja, problema. Que no podem saber com és. O sea, el sistema, jo crec que ja està bé. O sea, el sistema, el problema és de los otros. Si tuviera papeles, estaria mejor. O sea, ¿podrían admitir? Bueno, el que mencionaba él, el carácter no nos lo pueden venir y nosotros tampoco. No, pero los conflictos sí, que son precedentes sí. Yo no tengo antecedentes, pero como... Ya, pero si una persona no tiene, ¿quién te dice que un día no se le vaya a la cabeza y mate a alguien? ¿Cómo? O un carácter, una cosa ilegal, pero más que droga, ¿no? Entonces, ¿por qué no se admitir? Ellos... Es que admitieron porque son personas.
Ellos creo que tienen más probabilidades de atracar y todo, porque ya han nacido con guerra. Han nacido. O sea, han visto matar mucha gente. Y la educación es alta también. Ya, pero si ya son menores, o sea, son menores. Claro, ya nacen, o sea, no tienen educación ya. Han nacido sin educación. Muchas gracias. En la comunidad de tema. periodistes, vosaltres coneixeu algun cas que tingui relació amb la situació dels menors? Bueno, bé, com he dit abans, la persona que va tirar a menor d'edat de la bandera a la cantada de l'Ambra. Vostè, Carlota. També jo crec que no es té que perjudicar una persona com una persona refugiada perquè ja estem dient que potser fa mal al país, com per exemple, o com ha dit el polític que ha nascut en guerra, però si ha nascut en guerra no vol dir que després faci el mateix, pot ser una gran persona. Estic d'acord amb ell perquè per qui hagi viscut en una situació de guerra, no té per què llevar o fer coses negres, sinó poder ser una persona que tira més. Però jo dic que tenies probabilitats de que ho faci, perquè no has fet amb o segurament vol deixar-ho tot enrere i refer la sardina, que és el que vol fer, el que vol fer. Evidentment sempre hi ha fet. I sí, el que passa és que quan arriben aquí, per exemple, els estan interiors, estan obligats perquè no se'ls donen els recursos. O sigui, Espanya, perquè t'admet una sol·licitud d'asil i de residència, t'han d'oferir una oferta de 40 hores setmanals amb el sou mínim interprofessional. És molt difícil aconseguir això. Per tant, o sigui, si el que passa és que si això està obsolet, no podem... quan arriben aquí, el problema és que si recauen en el que mencionava vostè, no? En que en lladres o en conflictes d'ordre públic. El que passa és que si nosaltres no els oferim els recursos econòmics com perquè puguin refer la seva vida, d'alguna manera haurem de sortir endavant. Ja, quiero que sepas que le damos más dinero y más ayudas a gente que viene de fuera legalmente que antes que nuestro país. O sea, antes de ayudar a otros, primero tenemos que ayudarnos a nosotros mismos. Si no tenemos suficientes recursos, y si nos estamos dando a otras personas, y les damos a nuestro país, ¿cómo vamos a ayudar a nosotros? O sea, les damos más ayuda, les damos más dinero que a niños normales, o adultos normales, adultos de nuestro país. ¿Por qué deberíamos darles a otros para ayudarnos a nosotros? S'ha de repartir equitativament, però o sigui, la gent que ve de fora ha dit, sí, evidentment que els del nostre país no pot ser que anem regalant, sí, els del nostre país de pobresa, però és que és abismal la diferència. Sí, la diferència de gent que no té diners aquí amb la gent que està fugint perquè no té diners i ve d'una guerra és molt gran. Ja, però això és per culpa de política. Activistes, com podeu ajudar vosaltres a les persones refugiades? Jo, per exemple, que hem dit govern, som una activista de la gent que es torna de morto i ens encarreguem d'intentar conscienciar la gent sobre que hem de fer donacions encara que siguin diners o no hi ha de qualsevol cosa cap als refugiats que no tenen els diners ni res. Per exemple, vostè ha dit que hem de tenir coses equitativament i això no està passant. Bé, de fet, a Catalunya la Generalitat encara no ha presentat els pressupostos per aquest 2021, però es preveu que seran molt diferents dels anys anteriors. Que va bé. Tots aquests menors, ells no tenen pas la culpa, s'han fugit per una raó. Si venen aquí per buscar protecció i justament... Que això és el que volem fer. Però per això jo comento amb aquests senyors que si els militars, si estàs cap de militars i ho hem fet bé, no ajuda a que aquests menors puguin tenir una bona protecció, llavors després sí que potser es convertiran en lladres i faran coses delictes. Gràcies.
refugiats, vosaltres que ho heu viscut en primera persona, la vostra experiència, ens podeu explicar una mica com la vau viure? Amb mi Nadia, tinc 15 anys i vaig néixer en camp de refugiats de Sèrio. I en els anys que porto visquent allà he trobat que hi ha moltes mancances de metges, menjar en condicions i ajudes. Algú que no s'hagi presentat, vol comentar alguna cosa de la seva feina? Em dic Abril Martínez, soc una activista d'Open Arms i jo crec que un valor que fos d'un país no vol tornar a viure aquesta situació. Doncs jo no crec que amb una bona protecció es tornin lladres i tot, ja que no volen tornar a viure una cosa que ha passat. Doncs amb aquestes paraules acabem el segon debat. Ara veurem un petit vídeo i seguidament passarem a una petita pausa. Quiero ser presidente, quiero ser famoso. Ser un superhéroe. Spider-Man. Hay deseos que son casi inalcanzables. Quiero vivir tranquilo. Quiero vivir en paz. Otros no. Son niños, niñas, adolescentes. Están solos y debemos cuidarles. Després d'aquesta pausa, reprenem els debats, però primer farem un vídeo. Mantén aquests humans.
les balenes que tants cops va dibuixar se l'emporta quan ja tot ha passat. I el mar és un mirall i es fa un silenci llarg i blau. Doncs ara introduirem el tercer debat, que parlarem sobre el tema de què s'està fent al voltant de les crisis humanitàries. Per tal de tractar aquest tema, hem convidat a activistes, periodistes, refugiats i polítics. Comencem amb els periodistes. Vosaltres, els periodistes, heu estat testimonis sobre l'ocupació dels camps de refugiats. Què en podeu dir sobre això? Bon dia, primer de tot, jo soc Lesbos Humphrey, periodista de la BBC, i jo puc dir que vaig estar al camp de refugiats allà a l'Afganistan i he vist com els maltracten i no els donen de menjar, i en el moment que tenen sang a ser els activistes i tots estan apilotonats, dormint en pocs metres quadrats, amb quantitats de gent increïbles. Jo sóc en Josep, sóc corresponsal de TV3 i he estat present a aquest camp i penso que la Unió Europea té prou recursos com per donar als refugiats i prou espai també per poder que els refugiats visquin allà. Hola, jo sóc en Rodrigo Rodríguez. Tinc 21 anys, soc periodista corresponsal de TV3 i jo vaig anar a un camp de refugiats de Grècia i va ser una experiència una mica violenta, veure persones com sofreixen, sense menjar, sense pocs recursos. No sé, té una mica dolent veure això. Algú altre vol opinar sobre les com viuen els refugiats en els camps de refugiats? Jo personalment, el Esteban Rico, treballo en el Vicent Rido, vaig estar un any en un camp de refugiats observant com viuen els refugiats, per fer una col·laboració amb una altra educativa i de veure que hi ha un compartit. Els camps estan plens de persones i hi ha recursos mínims i ajudes bàsiques. I per nosaltres, que estem, pensem que els camps refugiats s'haurien de desmantelar i enviar tota la seva població hauria de ser deportada a sota el lloc. Algú altre vol aportar alguna cosa més? I bueno, sí, aquest país està bé, ha de proporcionar-los un refugi extern al seu país, ja sigui un altre país o... Aquí jo opino que estem jo i opinem que aquestes persones haurien de quedar societats, perquè nosaltres, que ja som una societat que no és exactament estable, volem protegir la nostra comunitat, perquè estem jo aquestes persones, aquests immigrants, el que han fet cares en el seu país i solucionar el seu propi problema. Sí, però si nosaltres d'una manera col·laborem amb aquestes persones vinguin al nostre país, en aquí a Espanya almenys fem venda d'armes i no podem esperar que després no vinguin persones refugiades perquè nosaltres d'alguna manera col·laborem que en el seu país no hi puguin ser. Això és culpa del govern. O sigui, que vinguin aquí refugiats i després no els acollim no és culpa del govern que no els volem acollir, és culpa del govern que està venent les armes. Clar, per això hem de parar de vendre armes. Sí, hi haurà refugiats, sí, però n'hi haurà menys i llavors els podrem acollir. No dic que ara no els puguem acollir, perquè tota persona es mereix ser acollida, però sí que n'hi hauria menys. El tema, vostè és política, no? Sí. I actualment vostè està... El partit que està venint armes, vostè està en contra d'aquest partit, no? Sí. I perquè llavors no fa més campanyes en contra de consciència al públic? Sí, igualment, bueno, ho farem, és un dels projectes que tenim, però pensem que si nosaltres som nosaltres, no podem fer-ho. Tipo que ens ha d'ajudar la societat per fer-ho.
de totes formes no haurien de permetre que vinguessin refugiats, perquè acaba entrenant quan venen dues persones que no tenen refugi, que queden perduts tot per les multes, per les guerres que estan propagant el govern actual, doncs no tenen cap recurs, ja acaben cometent crims aquí, que no es beneficia ningú. No tots, alguns refugiats tenen carreres i màsters. I amb quina documentació podem mantenir això? Ja, però tampoc podem demostrar el que vostè ha dit, de que són criminals, perquè potser no són així. Jo que és millor estar una mica curat. Ja, però oi que també hi ha catalans aquí o espanyols que també cometen crims, doncs ja està. Això no té res a veure que siguin de fora o que siguin d'aquest país. No, perquè sigui un problema extern no és el mateix que sigui un problema intern. Perquè un problema intern es pot solucionar fins a ser extern. No, i extern també. Com és la possibilitat de controlar si vénen persones estrangeres? Es poden controlar. És més difícil, però es pot. De quina manera? No sé. Potser posant-los a la presó un quant temps. Si hi ha tantes persones que cometen crim, suposo que sense documentació és difícil de fer un jurat i jutjar aquestes persones. Perquè que explicar-les a la presó de manera indefinida, ja estan dins de curs. Home, si un crim, sí, ja comença un crim. Però si no han fet res, no. Com no es vol trobar si no tenen cap recomanació? Que no sabem que on venen ni per què. No sé, es poden trobar de moltes maneres. Per exemple, si cometen un crim, per exemple, en un súper, perquè necessiten aliments i roben aliments. En el supermercat, la majoria tenen càmeres, ja es veuria qui és. I vostè voldria tancar aquesta persona de res? Si ha fet alguna cosa molt greu, sí. I llavors, a la seva família, potser diguem que aquesta persona comet un robatori per aconseguir alimentar la seva família. No ha demanat tancar de la presó? Bueno, es veuria el cas també, tot depèn. I la resta de gent, quina opina sobre aquest tema? Que com ha dit en Nico al principi, doncs per evitar tots aquests crims i que no facin aquests crims al súper o a la marmada, doncs, i que no busquin recursos perquè aquí no els tenen, doncs anar a deportar-los al seu país d'origen. Sí, i a veure, això, en comptes de vendre armes a aquests països, es poden proporcionar una ajuda econòmica o enviar recursos en comptes d'armes. Si no, haurien de venir aquí a aconseguir menjar ni treball. És una manera de parar el conflicte que està passant. Ara escoltarem la veu sobre de les persones refugiades. Què n'opineu sobre el que estan parlant? Pues... Sí, os puedo presentar a la persona que quiero, para empezar me presento yo, me llamo Abdul Burhan, llevo 5 años en un campo de refugiados de Siria, no. De Grecia, huí por la guerra con mi hermano, que ahora mismo tiene 12 años, y nuestros padres nos dejaron abandonados por los motivos de guerra. Hola, me llamo Barak Burhan, y como ha dicho mi hermano, llevamos 5 años en un campo de refugiados en Grecia y nuestra familia nos abandonó por motivos de guerra. Hola, em dic Mohamed Ahmadi i tinc 60 anys. Vaig perdre tot en batalla, la meva família, les meves coses. Jo no tenia motius per seguir a l'Afganistan, així que vaig decidir venir a Espanya, on afortunadament em van recollir en un refugi i porto allà des de fa 40 anys. Jo em dic Mònica Farid, tinc 15 anys i porto els meus 15 anys de vida vivint en un camp de refugiats de Tindú a Gelo. A tu, Malika, què t'ha suposat haver nascut en un refugiat, haver passat tota la teva vida en un camp de refugiats? La veritat, no sé, és que ho trobo trist perquè només he conegut aquest camp, no conec ni el meu lloc d'origen, que és Camerún. I em sento molt trist la situació en el meu camp de refugiats perquè són moltes persones i no hi ha molt menjar ni molt recursos. D'acord. Malik Mohamed, després de la seva experiència, com creu que s'han reaccionat els governs? A la meva opinió, crec que no s'està fent tot el que s'hauria per nosaltres, perquè després de tot, tots som persones i tenim el mateix dret. D'acord. I a vosaltres, les rutes migratòries que, bueno, que vau haver de fer, estaven relacionades amb les màfies?
Los mafiosos nos roban, nos hacen de todo y nos estafan. Las rutas están vigiladas por los mafiosos, por las mafias. Cuando nosotros llegamos a la patera para poder salir de Siria, lo que teníamos que pagar era mucho dinero, mucho, no teníamos eso. Pero luego lo conseguimos y cuando llegamos a Grecia no es lo que nos esperábamos, es mucho menos de nuestras, de lo que imaginábamos. Muchas gracias. ¿Usted, Politic, está a favor de una legislación favorable a la arribada de migrants? Bé, jo em dic Ramon Mora i treballo a la Generalitat de Catalunya per partir d'Esquerra Republicana. I jo no estic a favor d'aquestes lleis perquè Catalunya és una comunitat autònoma que és rica en territori i gent, que és per a persones que estimem el nostre país i que ens agrada, i no permetré que vingui gent d'altre país, d'altres països i que pugui criminalitzar contra la nostra societat. Posem un cas com a Suècia, que va haver un cas de que van obrir les fronteres perquè hi havia gent refugiada que necessitava ajuda. Les van obrir i aquestes, com que costa tant trobar un treball per aquest refugiat, van haver de criminalitzar i ara Suècia ja no és la mateixa. Per això no m'agradaria que a Catalunya passés a mi. Bueno, jo em dic Jordi Danès, tinc 48 anys i estic en contra de la fugida de refugiats. I jo penso que no, perquè en el nostre país no està bé segur. Penso que no m'agradaria que persones desconegudes vinguessin al nostre país i no m'afavoreix la seguretat de convivir amb ells, però si porten una documentació exemplar o paper, es podria marxar. Bueno, jo me dic Montserrat Garriga, tinc 54 anys i pues, soc una política de la Generalitat de Catalunya i no estic d'acord amb el que ells han dit, perquè jo crec que sí que s'hauria d'acollir persones refugiades, ja que són persones com nosaltres i si algun dia, per el que fos, nosaltres hi hagués una guerra aquí, nosaltres fugiríem. I llavors també ens agradaria que nosaltres fóssim rebuts. Llavors ens hem de ficar la pell d'ells. Sí, però és que si nosaltres acceptem aquestes persones, al capdavall són moltes persones que refugien diàriament i que han de marxar del seu país forçosament cada dia. I si els acceptéssim, el nostre país al cap i a la fi es col·lapsaria i tindrem una crisi econòmica. No, perquè molts dels refugiats, exactament el 62% dels refugiats, tenen, com he dit abans, carreres i màsters, i si els tinguéssim una feina d'ells que ells saben fer, llavors enriquiria la nostra economia i també els donaríem una feina. Nosaltres, el meu partit, bàsicament ens centrem en la nostra ciutadania i aquesta gent primer ha de portar uns papers i una documentació per saber què són, qui són i de què treballen i en què es poden ajudar. Però hem dit, si posem dades, segons ACNUR o l'Ajuntament de Barcelona, 37.000 persones marxen cada dia absolutament de casa. És el que t'he dit, si agaféssim internacionalment a tantes persones en un mateix país, a part de que uns països ens quedarien sense molta població, nosaltres, l'Europa i tota la gent que acull aquestes persones es col·lapsarien, ja tant com a població, com a diners i com a temps. Pues nosaltres podem evitar-ho de dues maneres, acollint a gent i parant, pues, no sé, com he dit abans, amb ells. Alguna altra opinió, periodistes, activistes, refugiats? Jo voldria fer una pregunta, senyora. Vostè, si fos, si per algun cas, com ha dit la senyora Montserrat, el seu país estigués en guerra i vostè hagués de fugir, a vostè l'agradaria que no l'acollissin en aquest país i que s'hagués de tornar al seu país d'origen en una guerra? A mi, ja, jo no és la meva situació i si ja anem de preguntes, li pregunto jo a vostè alguna cosa. Imagina si que vostè hi ha persones refugiades, disminuïm la situació, persones refugiades entren a la seva casa i demanen menjar, diners, alimentació, i són moltes persones, entren a la seva casa. A vostè li agradaria que ocupessin la seva casa, el seu lloc d'habitatge i totes les seves inversions? Per tant, vostè perdria diners. Nosaltres, quan tractem això més gran,
i posem que paguem economia per al nostre ciutadà. Vale. Primera cosa, els diners no importen, perquè la seva feina com a polític és protegir la ciutadania. Sí que importa l'economia, sí, però primer van les persones abans que els diners. I això, si jo hagués de gastar totes les meves inversions en persones que ho necessiten, estaria encantada perquè potser algun dia jo m'atreveria a la seva situació i m'agradaria que algú me pogués ajudar. I després de donar-los aliment o el que necessiten, els buscaria una feina. Però el que passa és que també aquí a Catalunya, en el nostre territori, també tenim gent amb atur, també tenim gent que viu als carrers. Ja som molts, ja els oferim ajuda. Si centressin aquesta fulla al nostre territori, seria més atur, més diners a posar-hi i perdríem recursos per a altra gent o lloc on podem invertir. Però bé que agafés recursos de països més pobres, recursos naturals. Podríem invertir ajuda. Tenim suficients recursos per poder ajudar a les persones d'aquí i poder ajudar a les persones que venen de fora. Jo no estic d'acord que tenim tants recursos perquè ningú els ha de parlar. Vostè realment creu que les persones que són catalanes o que viuen en aquest país, que no han sigut, que no són immigrants, reben les ajudes necessàries, realment, com està dit, primer? Reben, hi ha molta població, no reben les necessàries, reben les mínimes i les que el govern pot oferir. El govern oferir més. Haurien d'ajustar una mica més el seu pressupost, no? Això ja no és problema meu, és problema de la nostra part. Doncs comenteu-ho. A vosaltres, activistes, des de la vostra experiència sobre el terreny, què n'opineu sobre les fronteres, les rutes migratòries i els camps de refugiats? Jo, actualment, estic amb el grup activista de Open Europe i treballo sobre l'embarcació del CISTA i el Perico a observar i vigilar la ruta migratòria més popular, que és el mar Mediterrani, on venen moltes pasteres. I actualment em dedico a localitzar pasteres amb immigrants i deportar els seus tripulants al seu país lliure. I per això, tenint en compte la meva experiència, li volia fer una pregunta al senyor Azul i al seu germà. Des de que vostès han arribat aquí a l'arriba del camp de refugiats, que s'ha fet la porta? Sí. Des de que ha arribat, desitgen que s'hauria d'haver, pensen que s'hauria d'haver quedat al seu país lliure o que encara estan en la situació millor? No estamos ni mejor ni peor, pero al poder haber salido de la guerra, podemos ahora esperar a ser mayores de edad, porque al ser menores no nos pueden dejar salir, y al ser mayores de edad intentaremos ir a otro país, que no sea Grecia, y esperar que nos abran las fronteras. ¿Y por qué no es la experiencia de la guerra? No es muy buena, pero tampoco mala. Tenemos comida, tenemos un techo donde vivir, una tienda, se ha comprado. Tenemos de todo para tener unas opciones para, no sé, unas opciones como pésimas, pero al menos se puede vivir con eso. ¿Y cuando usted suelte en el cambio de apoyarse, no tendrán partículas de colocación, no tendrán cap recurso, a las semanas sin saber? No, intentaremos, por ejemplo, pedirme un zarrón. Para poder hacer unos papeles, pasaporte, para poder salir. Y después del camp, ¿cómo piensa ganar? No sé, aún no hemos hablado, pero tenemos pensado ir, por ejemplo, a Francia, a España. ¿Y si no conseguís en el trabajo o no con un recurso, qué piensa hacer? Intentaremos pedir ayuda. E intentaremos pedir ayuda. ¿Cómo? Siempre. ¿Cómo? ¿Usted cree que le van a facilitar los problemas? No. ¿El carrer? ¿Cómo? Pero lo sabemos. ¿Cómo piensas no van a hacer? Por ejemplo, ¿qué harías con ACNUR que se ve en aquesta situació? Nosaltres estem ajudant els camps de refugiats, estem donant material de primera necessitat, com la manca de roba i tendes. I per això no hem de fer una problemàtica. Entre llocs. Jo, amb l'Ideire, i sincerament crec que els refugiats no es mereixen per el que estan passant o per el que han passat, i que si tenim una oportunitat d'arribar-los a l'estiu, no. Òbviament no s'ingressen, però
no significa que sigui la culpa nostra ni la nostra problema. Jo que som persones que tenen drets. Tenim els mateixos drets. No tenen per què ser diferents a nosaltres només perquè el seu país hi ha res. Ningú digui que sigui diferent, però que vinguin aquí i ens posin problemes a la nostra comunitat, no és tan bé. És que és normal que vinguin aquí. Si allà estan pels diners, estan pels seus famílies, estan en guerra, doncs normal volen anar a un lloc que tinguin, estiguin a favor. Els seus governs i els nostres, ja que els veus, els hem d'ajudar a ells, al seu país, a ser certes. Que vinguin aquí, recorrem, ells no tinguin cap recurs, ni cap recurs de ser la base. Ni res que els faciliti el estat lliure d'una manera justa i doncs, que puguin aconseguir treball o qualsevol cosa, no. Si a cas tan pitjor, a la seva situació. Però no és el que ha de fer, que és el que ha de fer, doncs podríem crear com una mena de registre control perquè es pugui tenir. Entiendo que los políticos o el país no quiere abrir ninguna de las fronteras porque si no, no había registro de las personas, se quedarían sin trabajos y todo, pero las personas refugiadas son personas humanas. Tienen derecho a muchas cosas como ustedes. Antes teníamos una vida mejor, pero huimos de nuestro país porque no encontrábamos comida, no teníamos dinero, había guerra, había de todo, por eso huimos. Ustedes, si en España o en cualquier otra comunidad hubiese una guerra, les hubiese gustado que otro país les hubiese acogido para que tengan una vida mejor, encuentren un trabajo, todo esto. Esta situación hipotética, como es don usted, no té cap valor, perquè jo la pregunto molt fàcil, perquè faci aquesta situació és improbable. Perquè per valor tens fàcil aquesta pregunta, no sé si pot ser hipotètica. Però tot és possible. Ahora mismo, en estos segundos, podría venir, digamos, a Alemania, aquí, a hacer una guerra. Por algo, por alguna cosa de política más. Algún país para la guerra. O que también se quedase sin comida o sin economía, porque sin trabajo. ¿Qué sucedería? ¿Qué? Sí. Si ayudéssim a les persones com vostès, segur que quedaríem en l'economia en pis, o sigui, perquè no podem deixar tants recursos en un país que no estem segurs si podrà estabilitzar. Doncs vostè, el seu país, què pensa que podrà solucionar la situació? De quina manera creu vostè que es podrà solucionar la situació de tot el país? Pues, no sé, no sé, com? Perquè no sé. ¿Quién creo que les gusta el problema? La guerra, las personas políticas, los políticos. ¿Y tiene la solución? ¿Quién son los que te ayudan? No sé la solución. Si hay alguna persona que vulgui parlar de la parlatona y tingueu una opinió, que la pot dir. Jo entenc que no ens vulgueu acollir, normal, perquè són persones de l'altre país, no? I no haurien d'haver vingut. Però si en comptes de no deixar-nos entrar, que també ens podrien donar una altra forma, no? Per exemple, podríem fer un pacte amb el nostre país o alguna cosa així, perquè vostès volen tenir més poder que nosaltres, i ens podríem quedar al nostre país, però sense guerra ni que tinguéssim cap aquí. Sí, però això és qüestió de política. Jo almenys no soc un polític. I em sembla que la situació actual del seu país, que està en guerra i tot això, l'arrel és sobre política, no? Sí. S'hauria de solucionar entre aquests dos països que estan en guerra, els polítics, haurien de solucionar això uns altres, a Espanya com a país, no ha d'intervenir en això. Però, clar, si estan en guerra, per què no s'han pogut posar d'acord amb les paraules? I això que diu vostè, Pues bueno, que Espanya no hauria d'intervenir, però encara està venerant-nos. Per tant, tot i que no sigui de manera directa, sí que està intervenint, està acordant les vides de morts. Per tant, no podem fer aquest que vinguin aquí les persones per culpa de les accions que està fent Espanya. Alguna altra activista, si volia algú? No? Doncs bé, fins aquí el tercer debat.
del que s'està fent. Gràcies per haver assistit i vosaltres. I passem al següent. Molt bones. En aquest últim debat tractarem el tema del paper dels mitjans de comunicació en les crisis humanitàries. En aquest debat hem convidat activistes, periodistes, refugiats i polítics i començarem amb una pregunta per als periodistes. Com creieu que es tracta la informació dels mitjans de comunicació sobre les crisis humanitàries? Pues jo em dic Flora, soc una responsable de New Times i des del meu punt de vista crec que, tot i que a Espanya no n'hi ha, sí que hi ha casos d'altres països que són silenciades, no sé que no sabem exactament per què creiem que sortim. Tenim mitjans que són, tenim mitjans que ens indiquen que són patrons comunitats. ¿Alguna otra periodista que lo tenga? Yo soy Ángela Gutiérrez y yo creo que las comunicaciones depende de quina zona la política pasó. Puedo estar mis oberta con mi humanidad o mis tancados. Una pregunta per als refugiats. Penseu que s'explica bé la vostra situació als mitjans de comunicació? No, jo penso que la informació està manipulada i només l'expliquen el que a ells els interessa i el que s'hi pot perjudicar no diuen res. Per què creieu que està manipulada? Doncs perquè si expliquéssim la realitat segurament la gent mostraria més interès en nosaltres, però el que només expliquen és el que s'interessa, bàsicament. Exacte, o sigui, només expliquen les situacions, si dius, quan passa algú greu és quan els periodistes ho expliquen a les notícies, però si no passés res greu respecte a les persones refugiades, seria com si no existíssim els refugiats. I els periodistes, què n'opineu d'això? Jo vull dir que això no està en les nostres mans, nosaltres només proporcionem la informació que podem redactar, que els polítics ens estan dient, perquè hi ha moltes coses, la censura, però no és cosa nostra, no està en les nostres mans. També hi ha, com per exemple, jo que soc un redactor de mitjà digital, que no es demana ningú, em reclamen a mi, jo faig les redactors de l'univers, i també tinc un blog que jo faig els meus escrits, i com no tinc ningú, perquè jo faig els meus escrits informant i conscienciant, intentar conscienciar a la gent del problema que no. I els polítics, què en penseu d'això? Jo em dic Stefan Gauss, soc un polític belga i opino que els medis de comunicació, la premsa i tot això, hi ha molt de silenci mediàtic, aquí a Espanya n'hi ha molta, ja que no només es fa utilitzar titulars amarillistes que només volen cridar l'atenció, sinó que també no es parla dels problemes que pot provocar la immigració i els refugiats. Casos que un país ha augmentat la violència i la criminalitat per culpa dels refugiats i això no s'ha parlat en cap moment en els mitjans de comunicació. Jo soc Antonio Franco i estic d'acord amb la senyora refugiada. Jo crec que els polítics silencien la situació que passa realment amb els refugiats i no diuen el que passa perquè els polítics els censuren totalment. Jo soc Mario Torres, soc un polític en contra dels refugiats i penso que els periodistes haurien de parar amb els pros i els contres de que els refugiats entrin al nostre país. Parlant de silencis mediàtics, us beneficien o us perjudiquen? Opino que en cap moment ens beneficia aquest silenci mediàtic, ja que no s'explica els problemes, com ja ho he dit abans, els problemes que pot provocar els refugiats, en aquest cas, i que si el silenci mediàtic no el parla, la gent no s'entera i necessitem que la població sàpiga d'aquests problemes que pot provocar. Jo estic d'acord amb el meu company, ja que si ens més no es beneficien en res, ja que encara que si algun polític oculta la veritat sempre surt de llum. Jo crec que el silenci mediàtic les pot provocar amb vosaltres i crec totalment que si es veiés realment el que passa amb els refugiats canviaria tota aquesta perspectiva de la gent que no sap on es pot fer. Si es veiés realment el que passa quan un refugiat entra, d'on surten els diners que surten nosaltres, de la població, de l'economia i els treballs que podria donar a uns nostres fills,
o el treball que han tingut els nostres avis per aconseguir aquells diners per nosaltres i ajudar-nos. Tens raó, però Europa és el primer més desenvolupat que hi ha ara mateix i Espanya, França i altres països que estan més al nord crec que són prou, que tenen molts recursos per poder solucionar aquesta situació i ajudar els refugiats que puguin entrar a aquest país o que entrin a aquest país. Em sembla que hi ha un refugiat. Sí, jo no estic d'acord amb la visió. Que seria que els polítics tindrien que almenys donar una mica més de llibertat als periodistes i els periodistes tindrien que tenir el coratge de, per dir-ho d'una manera, contraatacar per dir-ho d'una manera, per dir-los que volen publicar un escrit per poder dir que els refugiats ho estan passant molt malament i han d'estar al cas. Doncs jo d'això em crec que el silenci mediàtic no beneficia ningú. O sigui, és millor dir el que passa, a callar-ho i a tractar tot de sabrà, o sigui, s'acabarà sabent. I doncs, això. Bé, doncs fins aquí el quart d'hora. Fins aquí el quart debat i passem a un altre tema. L'Adriana i jo farem les condicions dels debats i seguidament en Zay i en Deia faran la cloenda del projecte. Però primer veurem un vídeo. Les conclusions del debat van en referència a tot allò que s'està tractant, no? Per veure a on hem arribat, a quines conclusions i quines solucions i propostes. Però començarem repassant els tòpics i els debats que han sortit interns. En el primer, no, ja hem començat, que hem pogut veure un clar exemple aquí a la frontera de com la repressió policial està al nostre dia a dia i és encara més notòria per a aquells que es troben en una situació de desavantatge. És un conflicte que és actual i ha passat en moltes zones diferents. Hem vist des del conflicte de George Floyd, maig de l'any passat, la repressió policial d'aquesta tardor a Catalunya. Per tant, ha sigut és una bona manera d'exemplificar doncs, com està evolucionant tot aquest tema de la llibertat d'expressió, no? Després ha iniciat el debat mentre s'estaven qüestionant diferents visions polítiques entre dues persones que s'anaven qüestionant que si realment el que estaven dient era veritat, era mentida, o si totes aquelles solucions que estaven proposant eren realment la direcció on s'havia d'anar, no? També ha sortit el tema de la repressió en referència als mitjans de comunicació. Espanya és, evidentment, és una democràcia, però la llibertat d'expressió als mitjans de comunicació s'està donant a terme. És veritat que hi ha una llibertat completament, que es pot publicar qualsevol article, tot i que desemmascari les presidències més importants, la monarquia o els tòpics que no són d'interès públic perquè surtin a la llum. Hem vist fins i tot polítics com aquí, que estava aquí, polítics amb ideologies de dretes, amb ideologies que hem vist fa 80 anys de la Guerra Mundial i que continuem veient ara, no? De realment qüestionar-los si hi ha hagut una evolució política o no. Potser no ha canviat res i potser les mentalitats que estan venint ara continuaran d'aquí 20 i d'aquí 25 anys també. Finalment, del que comentaven els refugiats sentats aquí al nostre costat, no? De l'empatia i de la dificultat que és explicar tot pel que un ha passat, no? I la manera que tan sols es destaca un fet i no es destaca tot un problema i una crisi internacional que no s'està gestionant, ni s'està solucionant, ni s'està arribant a cap conclusió possible, no? I del debat tu, finalment, destacar la importància que representa a donar suport psicològic, emocional, la importància de saber gestionar els sentiments i de com haver passat per una situació tan traumàtica et pot deixar realment seqüeles molt més importants que les seqüeles físiques. I ara passant al debat número 2, que era el debat en relació als menors, de com és el seu tracte i de si als 18 anys se'ls hauria de deixar completament fora del sistema públic, que és el que passa actualment. Recordem que als 18 anys, una vegada han sortit, surten del centre de menors i no tornen a entrar al sistema públic, queden fora de vigilàncies, recursos econòmics i recursos socials que tenien al seu voltant, no? Finalment, o sigui, hem començat amb la criminalització i els prejudicis, de parlant dels delictes i de si realment
tots tenim aquesta idea tan generalitzada que venen aquí per provar, perquè però és que el conflicte és que no s'està solucionant ni s'aporta la solució, ni s'aporta la manera de com resoldre un conflicte, no es pot solucionar. Per tant, no podem recaure en l'argument de dir és que venen a robar, és que etc., perquè és una realitat que no és la realitat, o sigui, s'està fent propaganda d'una idea que no és la correcta. Per tant, ens hem de qüestionar si és aquesta la idea que volem promoure, si el que volem promoure és una idea completament falsa. Després, la continuïtat del sistema, no? D'adonar-nos com les lleis que no han canviat des de fa 10 i 15 anys són les mateixes que continuem aplicant ara. És normal que fins i tot veiem com ha canviat el món, veient-ho fins i tot aquest any 2020. Les lleis continuen sense actualitzar-se, per tant, si les lleis no s'actualitzen, la societat va més enrere. Les lleis són les que haurien d'anar per davant, les que haurien de marcar el primer canvi abans que comencés tot un canvi social i de la mentalitat en la que vivim, no? Després dels pressupostos, del que tarden en fer-se i del poc ambiciosos que són, no? Es proposa una sèrie de mesures, es proposa una sèrie de diners, però realment després ni s'acaben complint ni s'acaben aconseguint aquells objectius que hi havia a llarg termini. Recordem que la Unió Europea té objectius molt baixos d'acollida de refugiats i de la manera que gestiona. Per tant, no totes aquestes paraules, totes aquestes intervencions no es poden quedar en paper mullat, no són tan sols paraules buides, són paraules que s'han de veure i s'han de donar-se en realitat amb fets, amb lleis i sobretot amb canvis que els podem notar nosaltres en un dia a dia. I finalment, l'antídot de la burocràcia, com tot això alenteix un procés no s'actualitzada, algunes de les lleis d'acceptació de residència no s'han canviat des de la Constitució espanyola. Per tant, tot aquest procés simplement alenteix tot, alenteix una mentalitat també, i si Espanya rep tal quantitat de sol·licituds d'asil i no és capaç de controlar-les i de saber com gestionar-les, doncs en podrem sortir d'aquí. I aquestes són les conclusions dels dos primers debats. Al debat 3 hem vist molta varietat d'ideologies, com per les fronteres, per què estan tancades o per què no les obrim, principalment trans contra racisme, por, barates de terrorisme o criminalitat. S'haurien de tancar les fronteres, s'haurien d'obrir, són diferents punts de vista des de diferents partits polítics. Per als camps refugiats també hi ha hagut moltes suggerències, ja que són llocs molt injustos per a les persones que són de dins, amb recursos molt bàsics i limitats. Hi ha hagut suggerències de si s'haurien de tancar i desmantellar els camps refugiats, reportant els seus habitants, o si s'hauria d'invertir més pressupost a dintre d'aquests camps, perquè puguin viure allà, ja que anem. Per les rutes migratòries, s'ha establert que principalment estan controlades per les màfies, que funcionen les persones i mostren la tranquil·litat de les que són possibles les persones entre elles. Veient que són rutes tan perilloses, hi ha hagut suggerències que s'haurien de vigilar amb més atenció i que posem més persones per o prohibir el pas o per facilitar el pas petit o de directament crear establir rutes noves i més difícils, que siguin més segures per a la refugia. En quart debat, sobre el periodisme i la mèdia, hem vist que el silenci mediàtic és una eina molt poderosa a l'hora de controlar la societat i la comunitat d'un país. La manca d'informació sovint pot afectar d'una manera dràstica com actua la ciutadania. I com no hi ha quasi cap diari al món i per la banda de quin partit sigui o quina ideologia tingui, que sigui veritablement objectiu, que tots presenten les seves idees, presenten els fets que agraeixin a ells, i molts diaris grans, sí, com la Guàrdia o el Punt, són diaris que presenten idees molt subjectives i que beneficien els seus partits polítics. Ara, amb això, passem al vídeo. I després els dos companys Jan i Zahid, que faran la corrent de definitiva d'art. Immigrant has somehow become.
I like to know a key, but you can either float them out.
Després d'haver vist aquest vídeo on l'art expressa el món, podem veure que posa que tots som humans. A més, esperem que s'hagi pogut conscienciar una mica sobre tot el que està passant en el món dels refugiats. Moltes gràcies a tots i a totes per haver assistit, tant als professors que han assistit presencialment com els que esteu des de casa mirant el directe. I repetir-vos que ha sigut un any molt difícil degut al Covid i que hem superat les adversitats i hem acabat el projecte amb un gran final. Dir-vos una altra vegada que moltes gràcies i espero que us hagi agradat.